Vet aquí que un dia el vent del nord, Bòreas i Hèlios disputaven sobre la seva força. Van convenir que s'enduria la palma qui, d'ells dos, despullés un caminant. Bòreas va començar i va bufar amb força, però com que el vianant s'agafava fort al vestit, el va atacar amb més violència. Aleshores, encara més turmentat pel fred, es va posar més roba a sobre i Bòreas, defallint, el va cedir a Hèlios. De primer, Hèlios va brillar amb moderació, però quan el caminant es va treure la roba sobrera va escampar uns raigs més abrusadors, fins al punt que, no podent aguantar la calor, es despullà i es va anar a banyar en un riu que hi havia a prop. Aquesta faula vol dir que moltes vegades la persuasió és més eficaç que la violència.